El CAC 7 Granollers juga demà contra el Rocasa Gran Canària. Ho podran veure en directe per Vallès Oriental Televisió a partir de les 8 del vespre. El de demà és el segon partit de Cuesta al capdavant de les granollerines i serà el seu retorn al Palau d'Esports. Serà un partit molt important perquè el Granollers es pugui allunyar del descens. El CAC 7 Balonmano Granollers estrena nou equip tècnic al Palau. La casualitat ha volgut que el primer partit a casa després del retorn de Robert Cuesta sigui precisament contra l'anterior conjunt del tècnic granollerí. Retornar al Palau, tenia moltes ganes de tornar al Palau com a local, no com a visitant, i sens dubte serà molt emocionant. El Rocasa Gran Canària arriba a Granollers situat en la quarta posició de la Lliga, però encadenant una ratxa de mals partits. Per trobar la seva última victòria ens hem de remuntar al desembre de l'any passat, quan les Canàries van aconseguir endur-se el partit a casa contra l'Atlético Guardés. El CAC 7, per la seva banda, espera fer un canvi de dinàmica amb el retorn de Robert Cuesta, que ja es va estrenar fora de casa, amb un resultat ajustat contra el Vera Vera, situades al primer lloc de la taula. Cada cop queden menys partits, no? Amb aquest quedaran 9 partits i necessitem sumar. L'objectiu és ser disciplinades i volem portar-nos la victòria, sens dubte. Amb l'arribada de Cuesta, que ve acompanyat de nou de Jessica Bonilla, el Granollers espera situar-se entre els 8 primers, una situació que la salvaria del descens i en la lluita del play-off pel títol. El partit es podrà veure en directe per BOTV demà a les 8 del vespre. Precisament el programa de BOTV i la xarxa Fly Handball rep aquest vespre el trofeu de la Federació Catalana d'Handbol. Ha estat reconegut per la seva tasca de difusió del Mundial d'Handbol Femení que va viure a Granollers el desembre del 2021. Un trofeu que la xarxa de comunicació local rep dins la festa de l'handbol català. L'esdeveniment es viurà aquest vespre a Martorell i reconeix la tasca dels representants de tots els estaments de l'handbol. Una gala en què l'exalcalde de Granollers, Josep Mayoral, rebrà l'insígnia d'or pel suport que ha donat a l'handbol. També estan premiats el Balonmano Granollers, la jugadora del CAC 7, Ona Beguer, i l'entrenador Robert Cuesta. Del Fraikin, Antonio García. També exjugadors del Granollers com Pol Valera, Cava Gassama, Mireia Torres, Joan Canyelles, Ferran Soler, Adrià García o Ian Terrafeta. També l'exseleccionador de les guerreres, Carlos Viver. Que ha quedat increïble el Palau, de ben vestit, de maco, d'elegant i...